tot va començar pintant els ous de Pasqua. Va ser en aquell moment quan l'Eledino va descobrir que poden ser una gran opció artística. Ara es defineix com un pioner de l'escultura de closques d'ous al nostre país. Recordo que mentre estava pintant, pensé que era un material que admitia altres possibilitats. En realitat són infinites, és es com si fuera un lienzo, però tridimensional. Lele Dino ha estat delineant i sempre ha tingut aficions artístiques. L'escultura d'ous l'ha dut durant molts anys a buscar eines per materialitzar els dissenys, ja que no coneix cap altre artesà a Espanya que faci el mateix que ell. Per arribar a fer obres com aquesta s'ha experimentat i, per tant, trencat molts ous. Ara és un expert a esculpir ous de mu, d'oca, de gallina i d'estruç. La rapidez que te puede ofrecer un huevo de gallina tienes que tener cuidado por la fragilidad del material. Y el de avestruces a la inversa. Te permite trabajar eh, con mayor comodidad porque es más duro, pero al mismo tiempo vas a ir más lento. El más básico, por ejemplo, te puede llevar a lo mejor una o dos horas, si es una, una cosa sencillita que quieres, y te puede llevar 30, 40, 50, 60 horas a hacer, a hacer otro. Hay veces que te lleva a acabar un huevo, te puede llevar semanas. El tiempo lo sacas de otras historias. Siempre hay tiempo para hacerlo. Y la paciencia, pues eso, cuando tú haces algo que te gusta, poner los cinco sentidos. Entonces es, es lo divertido el, el estar haciendo algo que te, que te atrae y luego ver el acabado, qué impacto tiene. El proper repte que es planteja l'Eledino Dino és col·laborar amb altres artesans i artistes per crear peces escultòriques o de joieria i veure fins on pot arribar amb aquest art. De moment ha començat a jugar amb la barreja de materials i ja té el carnet d'artesà de la Generalitat que l'acredita com a tallista.